Canviant completament de registre, hem estat tot el matí parlant i treballant sobre les entitats del tercer sector i ara volíem, abans de tancar la jornada, presentar-vos el producte en el que hem estat treballant fins ara i que va començar l'any passat, i és presentar-vos el document definitiu que teniu a les vostres mans sobre les recomanacions per a una intervenció ètica en el camp de les mesures penals alternatives. Ens fa molta il·lusió que el tingueu avui a les vostres mans, ens agrada molt com ha quedat. La Laura us explicarà una miqueta com ha estat aquest procés i esperem que us agradi molt. A nosaltres ens agrada. Hola. Bueno, bon dia a tothom. Després de la intensitat doncs, que hem tingut de debat als tallers, ara us volem presentar la guia, que com diu la Mercè, és el producte que s'ha elaborat per aquest any 2017 des del grup de treball doncs, de la COP. Intentaré ser breu, vale, per tenir acordats també els tempos, i si us sembla, doncs comencem. Vale? Perquè entengueu una mica d'on va sorgir la idea de fer aquesta guia, ens hem de referir al document de recomanacions per a una intervenció ètica en el camp de les mesures penals alternatives, que diguéssim que és el marc teòric que engloba tot el treball que s'ha fet des de la COP relacionat amb l'ètica, els conflictes ètics, les recomanacions ètiques, que és tot el treball que també vam fer a l'anterior seminari, si us recordeu. Llavors, aquest document marc, que tindreu accés a ell a través de, bueno, també de la xarxa de MPA, que tots tenim accés, s'estructura en diferents parts, però jo aquí només us hem posat aquelles que considerem que són més importants. Vale? Un dels apartats importants seria el que parla del procediment de treball que s'ha seguit per elaborar tot aquest treball sobre l'ètica. Penseu que aquest treball es va iniciar cap al mes de maig del 2016, vull dir que hem estat temps, i que el finalitzem ara, el mes d'octubre del 2017. Llavors sí que al principi ens va costar una mica doncs, captar què era això dels conflictes ètics, els conflictes de valor, però gràcies al Jesús Villar doncs, bueno, ho vam anar podent treballar. I crec que a l'anterior seminari doncs, ja ens va quedar molt clar que era tenir un conflicte ètic, com era donar una resposta tècnica i una resposta ètica. Val? I bueno, en aquest apartat doncs, es descriu una mica aquest procés. Llavors hi hauria la part de l'emmarcament teòric, que es repassen doncs, les diferents teories que existeixen a l'actualitat sobre l'ètica. Se'n fa una mica doncs, un recull. I l'eix bàsic del treball són aquests tres punts, que són els supòsits de partida i elements de referència, la definició i classificació dels principis i les recomanacions tècniques. Això seria el gruix d'aquest treball. Quan parlem de supòsits de partida i elements de referència, parlem de tots aquells documents que hem consultat quan parlem d'ètica, és a dir, altres codis d'altres col·legis professionals, el Codi Ètic de l'Execució Penal a Catalunya, el Codi Ètic Europeu Penitenciari, vale, que ens han servit doncs, per anar creant aquest treball. Després de la part de definició i classificació dels principis de referència, aquí vam tenir doncs, molta feina perquè vam haver d'escollir doncs, quins eren els principis que eren per nosaltres importants i que representaven doncs, una mica la nostra tasca com a servei, i llavors doncs, vam intentar donar-los una definició que ens va semblar doncs, que era la més oportuna. I llavors l'apartat de recomanacions tècniques, aquí es descriu quins són els conflictes doncs, que ètics que tenim i que tindrem, si no els tenim ara, i també vam intentar, com ja sabeu, i suposo que recordeu, donar una mica doncs una recomanació de quina seria la millor manera de resoldre'l.
I llavors hi ha una part del treball de consideracions, bibliografia i conclusions. Vale? Llavors és això, perquè entengueu que aquesta guia que teniu a les mans doncs, es crea a partir d'aquest document mar teòric. Vale? Llavors, la guia vam intentar això, que fos un document doncs, més àgil, que se'n pogués fer divulgació i que no fos tan extens com el document de recomanacions. Llavors, sobretot, que ens ajudi a identificar quins són els conflictes ètics doncs, amb els que ens trobem en la nostra pràctica diària i que també sigui la manera en què aprendrem a abordar-los, relacionar-los amb els principis de referència. Tot això el que comportarà és que a la llarga, vull dir que ja ens passa això entre equips, dins del mateix equip i entre equips, que acabem compartint un tarannà a l'hora de, doncs això, de resoldre els conflictes que ens anem trobant amb el dia a dia i que puguem suggerir uns criteris d'actuació. Llavors recordar que en els conflictes ètics moltes vegades les normatives, circulars, els protocols doncs, que tenim no ens permeten resoldre aquests conflictes i que hem d'anar doncs, més enllà, recordant quins són els principis de referència, etc. Vale? La guia s'estructura en diferents parts. Vale? Hem fet una petita introducció, també perquè si aquesta guia cau a mans d'algú que no té gaire coneixement doncs, de l'ètica. Llavors hi ha un petit apartat de marc teòric i sobretot les parts més àmplies són les dels principis de referència i els conflictes ètics. I llavors hi ha una part doncs, de recomanacions finals i bibliografia, etc. Quan parlem de principis de referència és el que us deia abans. Vale? Vam escollir quins eren els principis que nosaltres creiem que descrivien una mica doncs, la tasca del nostre servei i els vam agrupar segons l'informe Belmont en el principi d'autonomia, beneficència i justícia social. Principis com la corresponsabilitat, l'equitat, que tot això la definició la trobareu al document marc de recomanacions, però que aquí a la guia doncs, la veritat que ha quedat molt xulo amb els logos i els colors. Sobre els conflictes, aquí a la guia, doncs, com veieu, es divideixen entre els conflictes amb la missió, si us recordeu tot això del seminari anterior, els conflictes amb les persones ateses i els conflictes amb les relacions interprofessionals que mantenim amb els altres professionals. A la guia surten tots definits, tots els conflictes que vam detectar que podíem tenir i també després doncs, hi ha l'apartat de recomanacions finals, tant tècniques com ètiques, que són les coses que hem de tenir en compte doncs, bueno, per intentar resoldre's de la millor manera possible. En el cas de les recomanacions ètiques, que és la manera en com nosaltres intentem resoldre els conflictes ètics, crec que hi ha tres coses que hem de tenir en compte de tot aquest treball que hem fet. I és que, per poc que puguem, ens hauríem d'anticipar aquests conflictes de valor que tenim, perquè moltes vegades intentem treballar-los quan ja tenim el conflicte. Llavors, si trobéssim la manera d'anticipar-los, potser podríem suggerir uns criteris doncs, més adequats. Tenir en compte el treball en equip i entre equips, ja que moltes vegades doncs, a les seus coincidim professionals d'altres equips, doncs, bueno, treballar amb els companys que tinguis més a la vora i que passi el que passi haurem d'acabar prenent una decisió i que si aquesta doncs, s'ha pogut anticipar una mica, l'hem treballat en equip i llavors hem de decidir igualment, doncs, bueno, almenys pensar doncs, que la decisió ha estat la més encertada perquè s'ha doncs, pogut treballar. Vale? Llavors, per anar acabant, això de l'ètica que ja us he dit que va començar l'any passat i acaba amb aquest producte final, però bueno, té una mica de continuïtat. Vale? I és que des de la COP aquest any
després del seminari de parlar sobre la guia, es va fer la proposta amb els companys de poder crear el comitè de bones pràctiques ètiques. Llavors, suposo que la majoria rebeu el butlletí digital, que ara és cada 2 mesos, que el comitè el que fa és proposa un conflicte ètic. Llavors, del que es tracta és de que cada equip doncs, miri de donar una resposta el més ètica possible, ja que a vegades la línia entre l'ètic i, bueno, i els i lo tècnic és molt fina. Llavors, aquesta, la possible recomanació la recull l'entusiasta de cada equip, que ho trasllada al comitè, i llavors el comitè és qui a través del butlletí doncs, publica la manera, la recomanació doncs, més oportuna. Vale. Recordar-vos que la guia, a part del format paper que us han donat, també la podem trobar en format digital a l'adreça de la COP MPA, a la carpeta compartida d'MPA que tots tenim accés i bueno, també ho penjarem a la plataforma eCatalunya, que bueno, costa una mica entrar-hi, però també hi serà. Per acabar, doncs, un agraïment molt especial a tots els companys de la COP, tant els que hi havia en el seu moment quan vam començar i ara, sobretot també al Jesús Vilar, perquè bueno, va ser la nostra guia en aquest treball, i llavors doncs, sense ell no haguéssim arribat aquí. A l'Àlex Viladot i a l'equip de Bròcoli, que són els que han dissenyat la guia que teniu a les mans, al Centre d'Estudis doncs, pel seu suport amb tot aquest treball, i bueno, a tots vosaltres doncs, per haver participat en totes les iniciatives que tirem endavant des de la COP, perquè si no, doncs, no podríem fer tot aquest treball. Moltes gràcies.